Vull dir que és mort un, nascut l'altre, i aquest any celebrem els dos, el naixement de les Tallers i la mort del Papaseit. Dos poetes, tots dos humils, amb dificultats, autodidactes. Vull dir que és interessant una miqueta. Avui parlaré del Papaseit, però és interessant també recordar les Tallers, perquè tots dos estan com agermanats amb moltíssimes coses. Papaseit va viure només 30 anys. 30 anys, que dius, uau, no? 30 anys és poquíssim, poquíssim. Va néixer el 1894 i va tenir una vida tan desgraciada, pobret, des del començament. Ningú presagiava... És a dir, que ara estiguem aquí parlant del Papaseit, ho veieu? Una persona, una vida completament, ara ho veurem, desgraciadeta, pobret, pobre, humil, sense pare, ara ho veurem aviat. I ara, al cap de 100 anys, dius, quina meravella de poesies que va fer aquest noi, perquè es va morir a 30 anys. Si fixeu, en 30 anys... De fet, a vegades penses en la gent d'abans, el Balzac, que va escriure tota la comèdia humana, 72 novel·les, va morir en 50 anys. Vull dir que, de fet, el John Keats, el gran poeta romàntic, també va morir molt jovenet. De vegades passen aquestes coses. Però ell ho tenia tot en contra. Vull dir que estiguem aquí ara... Que estiguem aquí ara té molt de valor perquè el Papaseit, jo crec que a la seva època va ser conegut, però tampoc no gaire. Sabeu qui va fer que el Papaseit tornés a ser important? Que aquí que tenim tots una edat, la Nova Cançó. El Serrat, l'Ovidi Montllor, la Maria del Mar Bonet, tota aquesta gent, aquests cantants dels anys 60, van ser els que van dir, oi, però si tenim un poeta aquí impressionant, podem fer cançons d'aquest poeta. I estava com oblidat el Papaseit, I aleshores és aquesta nova cançó, que la nova cançó és molt important. Aquest dia parlava de la Maria Mercè Marçal. Ella escrivia en castellà, al començament, a Lleida, a Ivars, i coneix la nova cançó i diu, calla, he de canviar de llengua. La nova cançó és... i sentirà molt bona cançoneta avui. Bueno, començo amb aquesta fotografia que us he posat aquí, el veieu tot elegant? Perquè el Papaseit, si tenia una cosa, va tenir una vida complicadíssima, però jo crec que es feia estimar per la gent que el coneixia. Saps aquella gent que es fa estimar, que li fan regals, que li compren coses, que el conviden a llocs? I això va tenir una sort immensa. I a més, físicament, jo crec que també devia agradar. Veieu aquesta fotografia? Veieu Maspardenyes? Aquesta fotografia sembla que és a Collserola. A Collserola. Una fotografia de jove. Que estigués seriós no passa res, perquè en aquesta època a les fotografies ningú somreia. Si tu reies és que estaves boig. Per tant, la gent a les fotos igual estava felicíssim, però havies d'estar seriós, perquè si no estaves seriós no... Comencem per la seva vida. A veure, el pare del Papaseit, ja era molt humil, molt humil. Venien d'una família de l'Alt Camp, oi, de l'Alt Camp? Una família que tenien, em sembla, 12 germans, i es anaven morint un rere l'altre. I quan se'n van morir 4, van dir, aquest potser que el salvem. I el van enviar a Barcelona a casa d'uns oncles. I el pare va venir aquí, va venir a Barcelona, oi? Feia feines al port ja. El port de Barcelona serà molt important, Feia feines al port, cosint xarxes, feia coses d'aquestes. I es va enamorar d'aquesta noia, l'Elvira. Gitana. Ho veieu? Gitana. Aquesta foto, no hi ha cap foto del pare, però veieu aquesta foto, que és maca? Li trobeu? Està aquí com... Aquest és el germà del Joan Salvat Papaseit, del Miquel. Va tenir un germanet. Sí? Doncs ja tens que el pare que venia d'una família pobra, que tothom es moria i així, es casa... Es veu que aquest pare a les nits anava d'un bar, un altre, a Barcelona, els barris, Barceloneta, Paral·lel, oi? I es va enamorar de l'Elvira i es casa i tenen els 2 fills. Què passa? Que el pare treballava després de fogoner amb vapors. I el pare, amb tant mala fogoner, allò tirar el carbó, Doncs tan mala pata que què passa? Que tirant el carbó cau a sobre de les planxes i es mor cremat. Que és terrible, no? I dius, quina mort. Quina edat tenia el Papaseit quan va passar això? 7 anys. Una criatura.
Llavors tenim el Joan Salvà Papasseit amb 7 anys i el germà, aquest que veieu aquí, el Miquel, amb 4 o 5. I la mare, aquesta mare que veieu aquí, diu, jo no tenia ni ofici ni benefici, jo no em puc fer càrrec dels meus fills. I què va fer la mare? Els va posar, veieu aquest vaixell d'aquí? A Barcelona hi havia uns vaixells, a Barcelona i tota la costa mediterrània, hi havia uns vaixells que feien servir com a escoles per nens orfes. I la mare va dir, aquí el poso, amb ell i el germà. I va estar dels 7 als 12 anys aquí posadet. I anava canviant, es diuen corbetes aquests vaixells, anava canviant. Jo penso que aquestes corbetes alguna educació devien donar bona, perquè és l'educació que va rebre aquest noi. Aquí baix us he ficat una foto, veieu? Feien missa, no es veu gaire bé, es diu Asilo Naval, era l'Asilo Naval, que n'hi havia molts, i aleshores aquí... Em seguiu bé fins aquí? Sí. Molt bé. El tenim amb 12 anys. Mira, el veieu aquí, pobret, petitet? A veure, us he ficat aquesta foto perquè veieu aquí a la Barcelona del 1904, que més o menys, amb 12 anys el treuen fora de l'orfenat. I què havia de fer aquest nen quan surt d'allà? Treballar. 12 anys. Bueno, la meva àvia, per exemple, que ara parlava de Manresa, als 9 anys treballava en una d'aquestes empreses, no? Que quan venia la policia, no sé qui fos, la posaven amagada en un quarto, no? Treballava allà als puntals, en una mena de... en una fàbrica d'aquestes que hi havia tèxtils, no? Què va començar a fer? Va començar a fer de droguer. Jo penso coses, que ell havia de ser intel·ligent i que sabia una mica... Però clar, treballar per mantenir la mare i el germà, amb 12 anys, primer d'ESO d'ara. És que això a vegades es pot comparar-ho, perquè clar, primer d'ESO d'ara són uns nens, no, petitets? Doncs ell el tens primer de droguer i després va entrar a treballar d'escultor religiós. Feia com escultures religioses, sabeu Olot, que és tan important amb això d'aquesta imatgeria, els Sants d'Olot, oi que en fan tants? Doncs va entrar a treballar amb això, però devia tenir el seu gènit i no li va agradar gaire fer això, perquè es veu que el tractaven molt com un aprenent i ell volia tenir el seu càrrec i va dir, a mi això no m'agrada gaire. I aleshores, aquí el veieu vestit d'aprenent, no? Una miqueta. Aleshores, també aquí que tots tenim una certa edat, ara una mica s'està perdent això. Bueno, ara m'ensenyaven algun llibre. Sabeu els llibres de vell? Els llibres de vell. Abans els llibres de vell es compraven moltíssim, no? Doncs fixeu-vos aquí al portal de Santa Madrona, veieu aquestes imatges, era tot de parades de llibres de vell. Parades de llibre de vell. Llavors ell, fixeu-vos, només té l'educació de les corbetes aquestes de l'Asilo Naval, doncs va començar a anar aquí, que no en tenia gaire ni idea. Llavors aquí va conèixer, veieu aquest Memòries d'un llibre vell? Va conèixer l'Emili Aroles, que té un llibre aquí de l'any 71 que explica una mica... I diu, aquest noi, el Joan Salvà Papasseit, no eren gaire diferents d'edat, començava a venir aquí. I això, mireu, us ho dic a un tros d'aquest llibre, diu, su vocación de tallista, està en castellà aquest llibre, de fer escultures religioses, se desvaneció como por ensalmo. Entonces, de manera instintiva, cogió los papeles que llevaba siempre en el bolsillo para dibujar. Va dir, ara començaré a dibuixar. Però no, y se puso a escribir cosas incoherentes, inconexas, con un estilo seco, de mala forja y áspero, que sería siempre la tónica característica de su prosa. Aleshores, va aquesta parada d'aquí, però mentre està aquesta parada d'aquí, ell ha de treballar. Ha de treballar perquè ha de mantenir la família, I aleshores, aquí, va treballar, us imagineu, amb 13-14 anys, va treballar 6 mesos al port de Barcelona, a les nits, vigilant. Ens imaginem al port de Barcelona, a les nits. I aleshores té aquest poema tan bonic, Nocturn per acordió, en el qual una mica diu, això també ho explica en un altre lloc, però jo estava allà i què vigilava? Vigilava que els pobres no robessin la fusta que hi ha al port, perquè això el tenien contractat. Però què vigilava? Que els Mossos d'Esquadra no s'enduessin cap a la presó o a qualsevol lloc els pobres. Vull dir que això sí que el Joan Salvà Papasseit sempre va tenir la sensació, la convicció que ell venia de condició humil, que era de proletari, que era d'esquerres. I amb aquestes converses amb l'Emili Aroles
que us he dit, i amb aquests llibres de vell, es va fer cada vegada més anarquista. I sempre, fruit de la seva condició, i sabent que ell havia patit molt. Us poso, el nocturn per acordió és molt bonic. Us el puc posar amb l'Ovidi Montllor quan el... penso que és aquest. L'Ovidi Montllor amb el Toti Soler. El Toti Soler sempre ho diu, diu és del millor que he fet tocar Papaseit amb l'Ovidi Montllor. Ara que estic al llit, malalt, aquesta no és la... estic força content. No, aquesta no és la que us vull posar, Demà m'aixecaré, pot ser, i us aquí el que m'espera. No. Aquesta és el Nadal, aquesta és el Ramon Montaner, si la despullava... Bueno, la llegeixo i ja està, que ja ho veieu, que sí? I així, fixeu-vos, heus aquí, jo he guardat fusta al moll. Vosaltres no sabeu què és guardar fusta al moll, però jo he vist la pluja a barrals, sobre els bots, i de sota, els taulons, a reulir-se el preu fet de l'angoixa. La gent allà que està trista a sota, que no té lloc per anar, sota els flandes i els melis, sota els cedres sagrats, els arbres, Quan els Mossos d'Esquadra espiaven la nit i la volta del cel era una foradada, sense llums als vagons, i he fet un foc d'estelles dins la gola del llop. Us hi fixeu, aquest poema? Sense haver anat a estudi? Oi? I jovenet, que era? Ell, el Papaseit, està allà, treballa al port, i aleshores és allò que us deia, que el Papaseit va tenir sort a la vida. Ell anava amb l'Emili Eroles, estava allà parlant, i així, anarquista, proletari, d'esquerres, i per allà li va aparèixer l'Eugeni d'Ors. L'Eugeni d'Ors va ser l'ideòleg més important del noucentisme, un senyor, que passava per allà i el va veure. I allò que us deia que sempre l'ajudaven al Papaseit. I què va fer l'Eugeni d'Ors? Li va aconseguir feina a les galeries laietanes, que estaven a la Gran Via 613, a prop del Passeig de Gràcia. Aleshores, aquestes galeries laietanes eren del Santiago Segura. Aquest senyor sempre va tractar molt i molt bé el Papaseit, també. El tenia com a protegit. I aleshores, què va poder fer el Papaseit? Deixar la feina que tenia al port i anar a treballar a les galeries laietanes. Primer no sé què feia, després de seguida el van encarregar dels llibres, perquè era el que a ell li interessava. I va començar a llegir. Aquestes galeries, us he ficat aquestes fotos aquí, són molt interessants, perquè el que hi havia molt era un celler a baix. I en aquest celler hi havia aquestes pintures del Xavier Nogués, aquí es veuen una miqueta, no? I aquí bevien vi, es devien emborratxar una mica, es devien passar bé, i aquí també va venir el Picasso. Era com un centre artístic del moment. Us imagineu el Papaseit aquí? Se li obria el món. Però clar, ell què va veure, el Papaseit? Jo no tinc prou cultura. I aleshores què va dir? M'he de posar a estudiar una mica. I aleshores, a Barcelona, fixeu-vos, l'any 1903, que veieu que la problemàtica del català i el castellà és una cosa que dura i la vivim. El 1903, a Barcelona, a la universitat, es va prohibir fer coses en català a la universitat. I aleshores es va crear, que ho digui bé el nom, l'Ateneu Enciclopèdic Popular. Que era un edifici que hi havia al carrer del Carme, que hi havia uns baixos i 4 pisos, tenien 20.000 socis. I llavors ell va començar a anar allà, a consultar llibres, a veure llibres, i també va dir, calla, també he d'aprendre coses, també jo. I va anar a classe amb el Jordi Rubió. I va començar a fer classes, a aprendre,
per posar-se al dia de les mancances que tenia. Quan es va morir el Santiago Segura, que aquest senyor el va ajudar moltíssim, com va agafar la tuberculosi, ja ho veureu, mireu què va posar, i recordarem sempre, amb prou profit, aquell que es digué Vida Santiago Segura, home que no sols feu, sinó que manà fer, i que desenrotllar una gran energia iniciadora, posant-ho tot en pràctica, al moment. Aquest home, que fou un jove extraordinari, no va escriure cap llibre, ni va fer cap poema, ni va pintar cap tela, sense els grans elements que posseeixen els cenacles de Sitges i Terrassa. En Santiago Segura crea belles revistes i sabé mantenir-les a un grau d'intel·ligència digne dels catalans i del seu nom. Ell sol va valer més que una legió de joves la va batre. Santiago Segura, ara m'estic avançant, quan agafa la tuberculosi, que es va morir de tuberculosi com tanta gent, li va oferir, així, tenia un pis i una botiga d'antiguitats a Sitges. I així de forma gratuïta li va dir: vés cap allà a veure si l'aire del mar et cura. No es va curar. Són molt importants aquestes galeries laietanes, van ser als anys 40, ho va comprar algú d'un restaurant, ja no és el que era, però els quadres estan al MNAC. Es van treure els quadres del Xavier Nogués i es conserven els quadres, vull dir que és un lloc important. Bueno, el tenim. Tenim el Papaseit, i ara el Papaseit, que ja ha après coses, diu ara va fent cada vegada més vital i més important el seu vessant anarquista. I fixeu-vos, fa revistes. Aquell noi, fill d'un fogoner cremat a la Silo Naval, que ha estat poquíssima escola, comença a fer revistes. I una revista important que fa és aquesta, Un enemic del poble. Un enemic del poble, veieu que a les revistes llavors no hi ha fotos, perquè clar, no... A més, ells no tenien diners, Això també el Santiago Segura ho subvencionava bastant. Llavors, amb aquesta revista Un enemic del poble, aquest va fer 18 de números. 18, amb 2 puntades. Aquest any les revistes no duraven tampoc tant en aquesta època. Llavors, en aquesta revista, que ell era el redactor en cap, aquest nom el va agafar d'un dramaturg noruec que potser us sona, que es deia Henrik Ibsen, que és d'aquells modernistes que demanava fer un canvi gran a la societat. Ell tenia, fixeu-vos, per això de mots propis, ho veieu aquí, mots propis? Doncs de vegades aquí ell era com un editorial i deia coses que és divertit, a mi m'agraden, S'inspirava molt amb el Nietzsche, també, Nietzsche, Tolstoi, Gorky, quan firmava segons què firmava Gorkiano. Mireu, hi ha coses que jo he marcat, Diu, sigueu almenys cada un de vosaltres una cuca de llum. Que és bonic això? Sigueu una cuca... A la vida, és que sempre és optimista, Sigueu almenys una cuca de llum. I una altra, aquí que també són com més grans, jo dic, fixeu-vos, aquells qui, en ésser ells, recorden amb enyor la seva joventut, aquells encara conserven la il·lusió i l'esperança de dominar el món. Caldrà que desconfieu dels joves que no vulguin copsar aquest desig. Veieu? Jo que soc professora ara de nois joves, no critico, jo ara no sé qui ho deia, mai critico, cada època és cada època, no? Però de vegades jo els dic que us toca lluitar i defensar coses, i mireu ell com ho diu, no? Lluiteu, tireu-vos endavant, no? Feu, canvieu la societat. I aquest també m'agrada. Ara quan venia cap aquí, la Lluïsa de vegades m'ho diu, no? Tota aquesta banda aquí del Llobregat, que abans eren camps, no? I presseguers, no? Diu, és un text petitet, que el va publicar aquí a mots propis, Diu, és un petit poema. Cada nova vegada que el tren passava pels camps, els travessa 100 voltes cada dia, els homes de la rella, de l'afant, de la falç i del càvec abandonen les seves eines i fixen el seu esguard en el vertigen que volen. El Papaseit, el tren, el metro. Quan va anar a París i va veure el metro, doncs tu estàs allà treballant, no? Imagineu-vos, veure el tren ara és molt diferent de veure'l el 1910. No té res a veure, Diu, cada nova vegada, sota el sol,
Quan el tren ja es lluny i es difumina, els homes de la rella, de la falç i el càvec retornen a les mans. Tornes a llaurar el camp, Més, ho fan tan de pressa que diríeu que el tren els ha deixat vergonya del seu lent caminar damunt la feina. Hi haurà qui entre vosaltres no senti la vergonya d'avançar a poc. Ho veieu? I treballem per un futur millor. Això és el que ell una miqueta diu, amb aquest un enemic del poble. Aquí teniu una altra foto d'ell. Aquí el veieu també seriós perquè és com... Aquestes revistes tenien molt de valor quan les feien. I fa el primer llibre de poemes. El Poemes en ondes arsianes, que el decora el seu amic argentí Torres Garcia. Són 9 poemes. No em digueu que no són boniques aquestes il·lustracions. Aquests llibres potser se'n feien 30 només. Allò que us deia de la nova cançó, aquests llibres no circulaven gaire, eren pel grup d'amics, pel que... Oi? Aquest llibre va sortir una mica arran d'anar a París. Allò que us deia, el metro el va deixar bocabadat. Llavors, clar, això no hi entraré gaire, perquè és que tampoc tenim temps a una hora, però us hi fixeu? Me sentiu bé? A veure, quin és un mèrit? Clar, ell comença a fer poesia del no-res, però automàticament es posa al corrent del que s'està fent a Itàlia amb el futurisme, del que s'està fent a França amb el cubisme, i no fa una poesia com el Maragall, tot i que ell admira molt el Maragall. El Joan Maragall, ell admira el Maragall, segueix el Maragall, el poeta ha de ser sincer, ha de ser... Però fixeu-vos quines poesies que fa. Després en veurem algun de Cal·ligrama. Mireu quina innovació, Arc de Triomf, i fa el dibuix de l'Arc del Triomf, com si fos un arc. Mireu com posa els versos separats. Això que ara dius, nosaltres ja a l'edat, el 2024 que estem, ja està, ho hem vist 1000 vegades, però ell és el primer gran poeta avantguardista que tenim en català. I a més el gran mèrit que té el Papasset quina és? Ajuntar la tradició, allò que feia el Verdaguer, el Maragall, ajuntar-ho amb la modernitat, que és fer cal·ligrames. Us hi fixeu, això? Això és innovador, agafar un poema i posar-lo així amb l'estructura, que amb l'estructura una mica indiquis el que estàs dient. I aquest poema va ser... Aquest llibre, i fixeu-vos el títol, 54.045, ho veieu que també és un títol original? Vull dir que ell revoluciona la poesia, fa la poesia avantguardista. I sempre ho barreja amb una cosa tradicional. Sabeu el poeta J.B. Foix? De la pastisseria, però de vegades li recriminava. Barreges massa coses tradicionals, hauries de fer tot avantguarda. Però ell sempre va fer això, barrejar la cosa tradicional amb l'avantguarda. I aquest és el primer llibre que va fer, el poema de... Passo? Mireu, això és un retrat que li va fer el Rafael Barrades. Veieu aquí? El cubista, veieu un retrat cubista? I aquí el teniu ell, allò elegant i bé. Aleshores, ell també intentava parlar de poesia. Ell feia teoria sobre la poesia. I aleshores, per exemple, ell estaria contentíssim de veure'ns aquí nosaltres, perquè ell el que volia és que la gent del futur parlés d'ell. I es va morir això, 30 anys. A més, la mort va ser... ja ho explicarem, Fixeu-vos, va fer un article i va dir contra els poetes en minúscula. Com han de ser els poetes? En majúscula. I diu, jo us invito, poetes, a que sigueu futurs, és a dir, immortals. Immortals. A que canteu avui com el dia d'avui. Que no mireu els versos. No cal que conteu 1, 2, 3, 4. Oi? Que no mireu els versos. Ni els compteu amb els dits, com jo faig amb els meus alumnes de vegades, Ni els cobreu amb diners. Ho veieu? Ni els cobreu amb diners. Ell que té l'origen humil, que no tenia res. Vivim sempre de nou. Aquest vers ara diu, el demà és més vell sempre que el passat. Vell en ve alt, de bonic. El demà és més vell sempre que el passat. I si voleu rimar, podeu rimar, però sigueu poetes. I com escriu poetes? Amb una P majúscula. Poetes en majúscula.
altius, valents, heroics i sobretot sincers. I això sí que és Maragall pur. Joan Maragall, la teoria de la paraula viva, hem de ser poetes. El poeta és aquell que està a mig camí entre Déu i l'home, i llavors tu tens aquella sinceritat d'explicar el que veus en paraules senzilles i emocionant a la gent que t'escolta. I l'altre que diu, aquells que són al món, i no en un espai només, però una eternitat, sabeu que quan el poeta, en majúscula, obre les mans, una era inconeguda és començada. Veieu quin valor de la... I amb què tenia d'anar patint. Continuo? Sí, seguiu bé? Si teniu alguna pregunta, si voleu interrompre, cap problema. Clar, què li passa al Salvat Papasseit? El Salvat Papasseit, tornaré endavant i endarrere, es casa el 1918. El veieu aquí quan es casa amb la seva dona, la Carmen Eleuterio. Es casa amb la Carmen Eleuterio. És curiós, la Carmen Eleuterio és quan ell vivia a la Barceloneta i a la casa on vivia a la Barceloneta, teniu present els pisos de la Barceloneta, no? Aquells pisos estrets, doncs hi havia un pis que era una perruquera i allà ell havia sigut el padrí d'una de les nenes de la perruquera i ella va conèixer aquesta noia, la Carmen Eleuterio. Mireu quin vers li dedica tan bonic, moreneta i prima, que sembla un palmó. Si algú me la mira, li treu morenó. Que és bonic. La relació no va acabar molt i molt bé, però aquí el tenim, I aquí està amb la primera filla, la Salomé. Va tenir dos filles, la Salomé i la Núria. La Salomé i la Núria. Us he portat... És a dir, quan es va casar el mes del juliol, i el mes d'agost ja se li va declarar la tuberculosi. Vull dir que, clar, és el 18 i es va morir el 24, ho veieu? És que aquí tot va molt de pressa, Llavors, quan agafa la tuberculosi, de seguida, aquesta gent que li pagava tot, el Santiago Segura, amics, primer li van deixar aquesta casa de Sitges, després va anar a un sanatori de Fuenfria, ja ho veurem, després va anar a les Escaldes. Llavors és molt bonic, us he ficat aquí, és molt bonic les postals que fa les seves filles. Primer la Salomé, que va ser la primera, després va ser la Núria, la segona. Que la Núria, fixeu-vos, ella es va morir a l'agost del 24, la Núria es va morir un mes abans. És que això de les desgràcies així. Però llavors aquestes postals, fixeu-vos aquesta postal que és bonica, feia aquestes postals, aquell llibre, després si el voleu mirar, m'ha costat molt trobar aquell llibre. No, aquest any el vaig trobar a la Fira del Llibre de Vell, sabeu aquella que fan a la Pagès de Gràcia? I llavors tens, veieu, aquí tens la postal que li enviava i llavors aquí tens els textos que li enviava, que els escrivia a les nenes. Llegint un blog un dia per internet, fa gràcia, un home deia: oi, estic tan trist perquè mai he escrit coses tan boniques als meus fills. Veient això, aquest d'aquí, fixeu-vos, és que, d'una tendresa, aquest és el que es correspon, em sembla, amb aquest, Diu a Salomé, que és la filla gran, està a Cercedilla. Quan va estar a Madrid, que és això prop de Madrid, va estar fatal. Perquè si no, això no us ho he dit, el Papasseit de seguida es va vincular també amb l'independentisme més radical. Era molt independentista, i allà es va sentir molt malament, va enyorar Catalunya, va enyorar tot això. Llavors, mireu, és que és molt tendre, Diu, estimada Patarró, que és bonic, aniràs amb la tia a la Fira dels Galls i dels Pessebres i que te'n compri un. Si el papà fos aquí, faríem un pessebre com una catedral. Llavors ho entendràs molt més i fins farem que hi passi una aigua de debò i posarem uns reis que veuran de molt lluny i aniran arribant, cada dia que passi un xic més a la vora. Ja veuràs com t'agrada. I el marrec no en tindrà perquè serà petit, que la mare deu estar embarassada del segon, de la Núria, I el marrec no en tindrà perquè serà petit, que encara no anirà a 4 grapes, que tu ja no hi vas, oi?
Joan Salvat Papasseit. I a l'envers, tot, no m'agrada. No veieu quines postals que li feia a les nenes? I són molt maques, molt... Bueno, n'hi ha moltes, Us en dic alguna altra? És que són molt maques, bueno, no sé. Diu, escolta, Salomé, li diu Salomé, perquè la nena no devia pronunciar ben bé Salomé, no? I li posa com, La mama m'escriu, la mama, aquesta que veieu aquí a la foto, la Carmen Eleuterio, m'escriu que tu sempre volies anar al cantó, a veure si venia el papa. Doncs, a que no saps per què no el veies mai? Per què t'equivocaves de cantó, ves? El papa és a l'altre cantó, saps? El papa és a un cantó que no es veu des d'aquí. Que això sembla aquella pel·lícula del... Com es diu aquella pel·lícula? D'aquell que va al camp de concentració amb el seu fill. La vida és bella, que sí? Sembla una miqueta així, Quan siguis gran diràs, i tant com era l'altre cantó, i que no es veu de casa, com que érem els castellans. Aquesta època va passar-ho fatal, I tu diràs això perquè seràs una bona catalaneta. I el teu germanet, també, un bon catalanet. Veieu aquí? Bé, és que en té moltes, molts petons, bastons... Diu, estimada Nineta, el papa està molt content pensant que deu ser encara més grassona que no... Abans havien de ser grassonets els nens, no? Més grassona que no estaves. I que ja fa 3 mesos tot seguit. Atipa't força, saps? I no pensis xerrar, que si no, quan el papa vindrà, ja no sabràs què dir-li. Apa, a veure si em creus. I quan sàpigues fer petons, n'adones el primer a la mama, un altre a la a la Salomé. Això li deu dir a la nena petiteta, i n'envies un al teu papa. Veieu quina tendresa, aquestes cartes? Doncs aquest llibre el vaig trobar aquest any i si després el voleu xafardejar, està sol. Aleshores, el Salvat Papasseit va estar malalt, molt malalt, perquè es va morir de tuberculosi al cap de 7 anys. Gairebé mai parla de la seva malaltia. El Joan Fuster, us sona un escriptor que també es va morir, de valencià? El Joan Fuster diu, sembla que el Papasseit estigui immunitzat contra el dolor, és a dir, mai ho diu, mai parla del mal. El Josep Pla deia, és que té el cor com una casa. Devia ser molt bona persona, devia ser... i mai parla de la malaltia. Però sí que, recordeu que us he ficat aquest nocturn per un acordió? Aquí és... Espera, ho teníem aquí. Tot l'enyor del demà. Tot l'enyor del demà és de les poques vegades que parla de que està malalt i que està al llit. Però és que mai parla de que està al llit, mai diu res d'això, I ara sí, no?, que és aquest que us posava abans. A veure... Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, pot ser, i us aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna al vespre. I la noia que porta la llet, que té un cabell lleuger i un davantalet amb unes vores fetes de puntes de coixí i una rialla fresca. I encara aquell bailet que cridarà el diari i que puja els tramvies i els baixa, tot corrent. Paro aquí perquè és que veig que el tens bola, però ho veieu, no? Hi ha algun moment al Papasseit que ell era conscient, Mireu, hi ha un moment que ell diu, tot el secret del meu optimisme, amic, li diu a un seu amic, ve i de no res més de que jo he sofert molt. Ell n'era conscient que havia patit molt, Diu, a mesura que he pogut lliurar-me de fatics, he estimat la vida i les coses del viure com un enamorat de primera volada. Ho veieu? Diu, jo he patit molt, doncs endavant. Oi? És que això sí que és com una lliçó de vegades, Aquesta lliçó que té. Espera't. Tot l'enyor del demà.
Aquest poema us deu sonar, no? Aquest poema és conegudíssim, a Barcelona ja és Les formigues. Ho veieu, llavors deia del cal·ligrama, camí de sol per les rutes amigues, unes formigues. Aquest poema és un cal·ligrama preciós, i delicat, Tens a dalt una floreta, a baix una fulleta. Fixeu-vos que tots els poemes, aquí en veurem molt pocs, sempre estan dedicats a algú. Tenia tants d'amics, que cada poema el dedicava sempre a algú. Això ja ho hem vist. Clar, amb la Carmen Eleuterio es queden a viure primer a la Barceloneta. I aquest poema és aquell tan bonic, us sona aquest poema de Nadal? Us el poso? Sí? És que tinc por de cansar-vos. Us canso o no? No. Bueno, què direu? Em sembla que és aquest, Així un grup d'homes joves carapat. Sento el fred de la nit i la simbomba fosa. Així un grup d'homes joves que ara passa cantant. Sento un carro dels avis que l'empedrat recolza i els altres que la vencen, tots d'adreça al mercat. Els de casa, a la cuina, prop del braser que crema, amb el gas tot encès, han enllestit el ball. Ara es guardo la lluna, que m'apara, lluna plena, i ells recullo les plomes i ja hi veurem demà. Aquest final és molt trist. Demà, posats a taula, oblidarem els pobres, i tan pobres com som. Jesús ja serà nit. Ens mirarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Veieu que no és bonic aquest poema, és preciós, Us he ficat aquesta foto del... És aquest? No sé si és aquest. El carrer si passa d'ahir Teniu paciència amb mi, que jo de vegades aquestes el mateix coses... em cridés una veu d'un terrat. Silenci. Aquest carrer que... Us he ficat aquesta foto aquí de la Barceloneta. El carrer on vivien ells, l'edifici està tot a terra, ja no existeix. També va estar un temps en una casa d'Horta, que és la cançó aquella, La casa que vull, que me la festeja, no? Aquella del Lluís Llach que la va cantar, es veu que la va fer a Horta. Aquí us he ficat aquestes fotos per veure on ell anava anant cap a diferents sanatoris. Tot li pagaven, amics, coneguts. Aquest és el que estava a Madrid, a Cercedillas. És el que estava... I aleshores aquest és quan va anar cap a la Cerdanya francesa. La Cerdanya francesa. Va estar a diversos sanatoris, En cap es va curar. Vaig al poema més important que volia fer avui, que és el poema de la Rosa als llavis. El poema de la Rosa als llavis, que és el que és més conegut. És el més conegut i quan es va editar només se'n van fer 100 exemplars. Aquest és el primer. Veieu que aquí diu amb un germà? El Miquel, aquell que hem vist amb la foto de la mare. Aquesta és la seva firma. Tots els poemes, tots els llibres tenien la seva firma. Ho veieu, per tant, que la circulació era molt limitada? No anaven amunt i avall. 100 llibres, tots firmats per ell, i aquí els tenia. Aquest poema, ell n'estava orgullosíssim. És que ell va anar, ell es passava la vida al port. A més, amb els seus amics contínuament passava pel port. No coneixia el que era el Pirineu, no el coneixia. I quan el van portar a aquest sanatori de la Cerdanya francesa, deia, però és que això també existeix aquí, però que és bonic. Es va quedar enamorat del paisatge muntanyenc de la Cerdanya. I deia, aquí sí que em posaré bo, aquí sí que em posaré bo. Hem vist la seva dona, la Salomé, la Nuri. Jo crec que el Salvador Papasseit, en parèntesi, era un home enamoradís. Es devia enamorar de moltes dones. Jo no crec que fos molt fidel a la noia que hem vist ara, que pobreta noia, es veu que quan va quedar vídua,
va dedicar-se a cremar papers i tot, perquè igual... Perquè el Papaseit també hi ha una cosa que va dir, diu, jo no tinc gaire imaginació, tot el que escric ho he viscut. Ho he viscut, no m'invento coses. Llavors segur que tenia diverses amants. Es veu que una es veu que la que estava molt i molt enamorat era d'aquesta noia, la Margarita Pinya. Veieu aquesta noia? Que devia, bueno, aquí és més gran, però de jove devia ser, era guapa, que aquesta és la parella. Recordeu el primer llibre, el Torres Garcia, que li va fer doncs era la seva dona. I sembla que el que estava molt enamorat és de la Manolita aquesta, però no sabem si va passar res, això no està escrit. Doncs, què va passar? Que quan estava en aquest sanatori de la Cerdanya francesa, sembla que va tenir una relació explosiva amb una noia francesa que es deia Margot. Però hi ha gent que diu, potser els poemes anaven dedicats a la Manolita, però vés a saber. Però sembla que sí que va passar. I ell estava contentíssim d'aquell llibre que va fer, i a més amb uns amics ho deien, segur, he triomfat, amb aquest llibre he triomfat. I realment és un llibre que quan el llegeixo, no? Hi ha gent que, clar, és un poema, és com un breviari d'amor, és com una relació eròtico-sexual, amor jo diria, és una relació sexual entre un noi i una noia que podries pensar que és verge. Jo quan de vegades he fet a classe aquest poemari, els alumnes, els fa com cosa, perquè realment és molt explícit. Però el Joan Fuster, torno amb el Joan Fuster, diu que és el millor llibre eròtic escrit en llengua catalana i segurament un dels millors d'Europa. I algun altre crític que diu escriure de sexe, però d'una forma tan neta que tot sembla bonic. Tot és bonic, oi? Llavors va fer aquest llibre i és el llibre, jo crec que és... Mireu com comença. Comença amb una divisa que diu botons de foc al cor, la fiblada d'amor, però els déus s'hi tatuaven. A veure, tothom es vol enamorar a la vida, no? I tothom vol estimar, ser estimat, no? Però quant patiment dona l'amor, no? Oi? Jo ara que estic fent classe a instituts, de la classe, mitja classe, estan separats els pares. No passa res, però passa això. Jo sempre els dic, dic, penseu que els vostres pares, quan vos néixer vosaltres, estaven enamoradíssims, Llavors un dia em salta una nena i em diu, pues no, pues mis padres no, mis padres fue una cosa de una noche, y nunca más. I dic, no, però va ser això. Però normalment jo sempre els dic, per vestir-ho. Però mireu aquí que ho diu bé, Això és el començament, Botons de foc al cor, la fiblada de l'amor. Ho veieu? L'amor també fa mal. Però els déus de l'Olimp, també es tatuaven d'amor. També volien estimar i ser estimats. Ho veieu? Una poetessa que també és molt bona nostra, que és la Maria Mercè Marçal. Oi? És que ara hi ha molts poetes i poetesses que de vegades s'emmirallen amb el Joan Salvat Papaseit. També els llibres de poesia que fa, també sempre hi posa un tros del començament, no? Així, perquè... Mira, botons, mireu les os, Botons de foc al cor. Veieu aquestes tres os? La fiblada d'amor. Veieu l'altre o? Però els déus, un altre o, els déus s'hi tatuaven. I ara comença aquesta relació que... I us he ficat algun poema per entrar-hi, no? Perquè sí que el fem. És una relació que comença i s'acaba, per tant. És un llibre, el poema de la Rosa als llavis, ja està, té un començament i un final. Tinc la noia, faig l'amor amb la noia, que suposadament és verge, i s'acaba la relació i me'n vaig cap a Barcelona. I torno. Després, que no m'oblida, puc explicar la vida de la dona pobreta, la Carmen Eleuterio, que heu vist aquella, la que es va casar, que va pobreta. Diu, deixaré la ciutat que em distreu de l'amor. La meva barca al port. El port és el gran... però ara està a la muntanya. Per tant, deixa la barca al port, ho veieu? I el voltàmetre encès que porto a la butxaca. L'autòmnibus bronzent i el més bonic ocell que és l'avió. Veieu? Això és avantguardista, Agradar-te l'avió, el tren, el metro, les fàbriques, oi? I temptaré la noia
que ara arriba i ja em priva. Ho deixo tot? Ostres, veig aquella noia allà. Doncs va, tu, cap allà vaig. Us hi fixeu? Sí que és un llibre que el noi pren la iniciativa sempre. És el noi que... Li diré com la copa melangiosa és el vi i el meu braç del seu coll. I veurà que ara llenço l'estilo, la ploma, i no la cullo. Perquè clar, vol estar amb la noia, per tant deixa la poesia, I em faré el rostre pàl·lid com si fos un minyó. I diré maliciós, com un pinyó és la boca que em captiva. Veieu que és bonic? Per una persona que no té estudis, que no té... Oi? I això seria el començament de la relació aquesta amorosa. I ara us he posat aquí també dos poemes, oi? Fixeu-vos que sí que encara el que fa és posar els versos una mica entrats, una mica sortits. Això és el que li queda una mica de l'avantguardisme, però el va deixar l'avantguardisme, Aquest poema és molt conegut, potser el coneixeu, Perquè, mira, avui he vist lilàs aquí a Castellbisbal, em sembla, entrant, que sí? Que teniu lilàs? Encara estan florits, Perquè has vingut, han florit els lilàs i han dit llur joia, envejosa, a les roses. Mireu la noia que us guanya l'esclat. Bella i pubilla i és bruna de rostre. De tant que és jove, enamora el seu pas. Qui no la sap, quan la veu s'enamora. Perquè has vingut, ara torno a estimar, diré el teu nom i el cantarà la losa. Oi? És bonic, oi? I continuo, I el seu esguard, damunt el meu esguard, soc presoner. Clar, això quan parles d'amor, això de presoner un de l'altre, ara això, però en aquesta època era com la cosa una mica medievalitzant, Jo soc teu, tu ets meva, no? I el seu esguard, damunt el meu esguard, soc presoner. Sabeu que a l'època medieval la gent ens enamorava per la vista. Semblava que dels ulls d'un sortia una cosa com màgica i entraven a l'altre. I l'altre, ja, l'amor. Llavors ja estaves per sempre més allà enamorat, Diu, i el seu esguard, damunt el meu esguard, soc presoner, que la vull presonera. Aquest matí, que una flor m'ha posat, li deia així, baix, baixet, a l'orella, sota els teus ulls, és un bes el que em plau. Que és bonic. Són tendres, són molt tendres aquests així. Hi ha una altra cosa, a veure, de vegades... No us agrada veure roba estesa, de vegades? La roba que vola... El papasset, suposo no se la veure... Això de la roba que vola surt de molts poemes seus. I el Joan Vinyol i altres poetes de vegades fan servir aquesta imatge, i ve del papasset, Diu, aquí ja estan una mica més per feina. Diu, mentre la roba s'aixamora i vola, tenen la roba estesa, vola, no? I tot reposa dins la cesta al sol, a aquella hora de la migdiana, vine, manyaga, on s'escau la pomera. Penseu que la pomera, si posa la pomera, que pensem en la Bíblia? La poma, Adam i Eva? Una poma mai és perquè sí, una poma, No és un presseguer, no és un nesprer, no és una perera, és una pomera, Sempre la tentació de la poma, Vine, manyaga, on s'escau la pomera. Menjarem pomes i ens direm l'amor. L'amor que ens dèiem, l'amor que ens diríem, ai, que et quedava el senyal i tot. Ho veieu? Aquí hi ha... I aquest també m'agrada molt, ara us sentirem la cançó. Aquesta la canta el Ramon Muntaner, potser l'heu sentit. Seré ta cambra amiga, que ningú no ho sabrà. Cupidell, a la porta, m'obrirà i tancarà. Veieu que sí que es veu que és una relació amagada? Tothom dorm, estem a l'habitació, la porta tancada, per tant és una relació adulta, això queda com bastant clar, Entremaliat i destre, ho veieu, una mica juganer i una mica en saps, oi? Sempre és ell que pren la iniciativa, Serà ell qui et prendrà. I si tu, veieu el tu majúscula? Tu és l'important, la noia, no et deixarà cridar. Sí? La poso, la música, aquesta? Perquè és com el Ramon Muntaner. A mi el Ramon Muntaner, quan era jove, m'agradava molt.
ningú no sabrà. Cupidella a la porta obrirà i tancarà. Cupidella a la porta obrirà i tancarà. Treballat i destre serà ell qui et prendrà. I si tu ets tremosa no et deixarà cridar. I si tu ets tremosa no et deixarà cridar. Veieu, no? No us agrada aquesta cançó? Aquesta cançó? Volies deixar tota, Ara que... Ah, la deixo tota? Sí, no, jo no. És que jo pateixo per vosaltres, que us faci tard. Jo no tinc cap mena de... Seré ta cambra amiga que ningú no sabrà. Cupidella a la porta morirà i tancarà. Cupidella a la porta morirà i tancarà. Treballat i destre serà ell qui et prendrà. I si tu ets tremosa no et deixarà cridar. I si tu ets tremosa no et deixarà cridar. El Ramon Muntaner sap greu perquè hi va fer un gran favor a molts poetes catalans i estava com acomplexat. I un dia a Lluís Llach, es veu que el va valorar molt, va dir, no, però si tu ets dels millors cantautors amb la... I es veu que va dir, oh, si m'ho diu el Lluís Llach, no? Però sempre tenia... Jo la veu del Ramon Muntaner trobo que era genial, així és com... amb els... Bueno, aquesta és una cançó que és maca. Llavors, mira, us volia posar aquest. Això també surt a la... Això és un cal·ligrama que posa el poema de la Rosa als llavis. Hi ha dos cal·ligrames. N'hi ha un que és el color vermell, clar, també juga amb els colors. Hi ha un que és quan una mica ja fan l'amor, que és de color vermell. La sang, la primera sang, no? I aquí és de color blau per què? Veieu el vaixell, no? Jo trobo que aquest cal·ligrama és molt bonic, perquè si us hi fixeu, clar, la noia sembla que és francesa. Llavors tenim aquí, veieu, la forma del mar, tenim la forma del vaixell, i llavors què diu? Marsella, port d'amour, Notre-Dame de la Barre, que resa per nosaltres en francès. Això està a Marsella, és aquella església que hi ha dalt de tot. Hi ha una església dalt de tot de Marsella que domina tota la badia. Llavors té els dos pals de la... jo no sé llenguatge així, però que diu besa una noia en Montbatell sota les veles la captindré. Sota les veles i els tenim aquesta noia, Llavors què diu el poeta? Com sé que es besa, la besaré. Jo com sé que es fa un petó, li faré un petó. I l'altra vela petiteta què diu? Oh, bientôt près de moi, puis pose avec moi, tes lèvres estic ma bouche, dans un passer farouche, je serai tout à toi. Es veu que és la noia, la Margot, que li diu, oh, vine de seguida al meu costat i posa, aquí al camí, i posa els teus llavis sobre la meva boca amb un petó ferotge. Jo seré tota teva. Llavors aquí hi ha com una miqueta de moraleta, de moralina. Diu, marinaret i no vigila, corsari ve i li pren la Imia l'estimada en època medieval. Si no li diu cap cançó, corsari ve i li pren l'honor. Vigila que si no fas molt, pum, se te l'endurà.
Aquest que li agrada és molt conegut, de la forma del mar, i així. I un altre poema que és bonic és aquest. Si la despullava, oh, la meva amor, un botó que queia ja em donava goig. Ara la bruseta i el cinyell tot pret, mel rosada i fresca, la cina després. I al mig de la toia, i ara aquí hem de posar-nos al cap, la toia és el ram de núvia, però aquí no és el ram de núvia, al mig de la toia, clavellets vermells. Que és bonic. Allò que us deia del gran poema eròtic, però com net, no? Que sembla que no passi res, i passa tot. I passa tot. I aquest poema l'ha musicat el Joan Salvat Papaseit. La poso? Serrat, Serrat com a l'Ovidi tenen dos discos dedicats al Papaseit, per això us deia que és... A veure, que tornem cap aquí. Allò que us deia de la Carmen Eleuterio, clar, quan es va morir el Papaseit va ser una mort tràgica. Va ser una mort tràgica, va morir al carrer de l'Argenteria de Barcelona, que ara és un niu de turistes. Mireu, aquí us he posat, aquesta és la foto de la Salomé, quan tenia els anys 40. La Salomé que hem vist que li feia les postaletes, Salomé, es va morir al 45. També de tuberculosi, Sí. Es va morir al 45. La mort del Papaseit va ser al carrer Argenteria. Bueno, aquí hi ha una altra postal d'aquestes, mireu com abans us deia, Oh, mira quantes nines que té. Quan torni el papa, Salometa, ja veuràs si te'n comprarà de coses. T'agafaré de la maneta i anirem a passeig i tornarem a casa tots carregats de nines. Visca! Això que et deia, Mireu, va morir aquí, al carrer Argenteria. Jo sempre que passo per allà miro, hi ha aquesta placa que diu Joan Salvat Papaseit, de mare gitana, d'obrera estirp i de lleial nació, de dignitat poeta. El poble, un enemic ben noble, això veieu que fa el joc amb la revista que va fer, en el centenari de la seva arribada al moll, a Barcelona 1994. La mort va ser, es veu que tenia l'habitació ple d'amics, la Salomé jugava sobre el llit, l'altra nena ja estava morta, llavors hi havia la seva mare encara estava viva, hi havia la dona, la Carme Eleuterio, i ell anava dient amunt, amunt, amunt. Això és el que diu, a vegades el Goethe diu que deia més llum, això cada vés a saber. I van trobar uns poemes a sota el coixí. I és el llibre Ossa Menor, que es va publicar pòstumament. Hi ha aquesta estàtua, que jo la trobo horrorosa, permeteu-me que us ho digui, està al moll de Barcelona, del Papaseit. I està enterrada, la Carmen Eleuterio, clar, veieu, es va quedar sense res. I aleshores, i no sabia fer gaire res. Es veu que era, i es veu que dolguda, perquè jo crec que el Salvat Papaseit devia anar a això, ja es veu, no? Devia tenir una vida aventurera, no? La poca vida que va tenir.
i li van donar feina, això està molt bé, jo no sé si es fa tant ara, però li van donar feina a les galeries laietanes i va treballar fins als 64 anys. Vull dir que li van donar feina i sense saber fer gaire res, I li van dir, bé, està bé. Jo fins aquí és el que vull, podria dir més coses, però em sembla que anem bé. Jo sabeu com m'agradaria acabar, llavors em podeu fer preguntes si voleu. Amb un poema preciós, preciós, del Res no és mesquí. Perquè jo el que sí que penso en el Papaseit, la vida, cada persona portem la que portem, però sí que si té un valor aquest senyor, que del Joan Salvat Papaseit, què és? Jo diria que del no res, d'una vida que molta gent diria doncs quin horror de vida i no faig res, doncs va saber tirar endavant i ser feliç i demanar que la gent fos feliç. I això, de vegades, el món sempre, imagineu-vos quan va viure, el 24, això no us ho he dit, va estar molt en contra de la Gran Guerra, la Primera Guerra Mundial, que llavors, clar, quan hi havia la Segona, la Gran Guerra, Era una persona que estava molt compromesa al Papaseit. Això també té molt de valor, I clar, aquí tampoc, en una hora tampoc no es pot dir tot, Però va estar molt compromès políticament. No us ho he dit també, era antitoros. Anava a la plaça de les Arenes a enganxar pamflets en contra dels toros. Era antiflamenquista, que això, però va ser una persona compromesa, va fer grans poemes. I una vida curtíssima, 30 anys. I d'aquests 30 anys, dels 18 als 24, malalt de tuberculosi, anant de sanatori en sanatori. No us hi fixeu? Llavors jo aquest poema Res no és mesquí, ahir que m'acabava de preparar, de veritat, estava a casa mirant-me això al Serrat. El Serrat té un gran mèrit amb el que ha fet com l'Ovidi, com el Ramon Muntaner. Però aquest poema jo ja el posava i dic, uaf, com el canta el Serrat. A més, quan et vas fent gran, de vegades la gent entens més les coses, que quan tens 16 anys, vull dir que és molt diferent, Us el poso? Sencer? Perquè jo crec que és una manera allò maca de res no és mesquí ni cap hora és isarda, ni ser, És que la lletra és preciosa,
nerviós. Però és que aquesta, veient el Serrat com la canta, amb aquesta... Uah, perquè la gravació no és gaire bona, però totes les que hi havia, veus el Serrat així, no? I la Verge, tot és primavera, no? I jo penso que és... Fins aquí. Espero que m'hagueu seguit bé i si teniu alguna pregunta per fer... Saber sobre la vida d'en Papa Sall. De pintor figurativo a pintor. Ja. I si estàs en Voleu una que li una pregunta? I si Sabeu, està... ara és l'estoneta que tenim per fer alguna pregunta al ponent, a l'Alba, sobre la vida de Salvat. Sí, s'ha entès bé? Molt bé, molt bé. Però podeu demanar, no sé. Perfecte. Una gran pedagoga. Bueno, és que... no? És com... Però si estàs acostumada a explicar als nens, suposo... No, nens i grans, Els grans també, oi? Bueno, us heu avorrit? No. Sí, s'entén tot, s'entén tot. Però ho veieu? Jo de vegades no, les desgràcies ens venen, no, a la vida? Ens venen. I quan veus una persona, no, un pare, això li ha passat en el Baudelaire, no? Que ets el pare que se'n mor amb 7 anys, o una filla que se'n mor, malaltia rere malaltia, no? Dius, oi, de vegades hem d'aprendre, no? Dius, uau, no? Tots fem coses bé, tots fem coses malament a la vida, no? Però dius, aquestes grans els poemes, no? Quan parlaves de la vida d'ell, que anava allò als llibres, a la biblioteca, no se recorda una mica, ara no sé si aquell de l'ombra del vent, La sombra del viento, del la sombra del vent, sí, al principi era una mica així. És que això, jo quan era jove, del protagonista. quan era jove, a Barcelona, si som a Portaferrissa, a la catedral, allà estava ple de llibreries de vell. Jo hi anava molt a llibreries de vell. El meu pare recorda que comprava molts llibres de vell. Però què significa llibre de vell? De segona mà. Llibres de segona mà. Sí, llibres de segona mà. Llavors hi ha llibreries que tu anaves... Jo un dia vaig comprar un llibre del segle XIX, l'Orfenet de Demanar-vens. Aquell llibre el volia tenir. I vaig anar amb un llibreter, primera edició, no sé com costava. No, és que no el vull primera edició, jo el vull per llegir. Vull dir que no cal que sigui un llibre, jo el vull només per llegir. Llavors, la gent... Jo recordo el meu pare era mecànic. Llavors el meu pare anava a comprar-se llibres de vell, llibres de segona mà. No cal llegir. És a dir, tu, un llibre de l'Stendhal, del Balzac, del Dickens, el Quixot del Cervantes, aquests llibres no cal comprar-los de 20 euros o de 25. Tu pots trobar una llibreria... A Barcelona hi ha el Rerit. Coneixeu el Rerit? Són unes llibreries que un llibre val 2 euros, o 3, 2, 5 i 3, 10 euros. Clar, vull dir, segons les novetats, has d'anar a la llibreria. Però aquests llibres que són tan bons, no cal anar a comprar-los de... No es pensava que era el meu, però no. Jo crec que el llibre de Vigo de gent que no tenia tants recursos era la manera de llegir. Havia que... A Sant Antoni també. Ara no sé si ho fan. Encara ho fan. I tant. Sí. I tant. Després em recordo molt que t'agradés el poble. el cantant. No, vale. El Ramon Muntaner. Jo el Ramon Muntaner. Perquè, a mi també, perquè venia molt a Sant Boi, jo vivia a Sant Boi, i l'invitaven molt, nosaltres érem d'un club social de l'entorn. Unes barrios d'aquesta social de gent jove, fòrums i demés. I havia vingut moltes vegades a cantar al principi quan començava. Jo la veu del Ramon Muntaner. A mi m'encanta. I a més parlava d'ell, o sigui, és un... Doncs mira, jo no vaig aconseguir amb ell. Vaig aconseguir un autògraf, però no. Però me'n recordo que se sentia com complexat, perquè deia, el gran és en Lluís Llach. El gran és en Lluís Llach. Llavors, quan un dia Lluís Llach li va dir, és que ets el millor cantautor de poemes, això se me'l vaig llegir quan es va morir. Era molt...
Sí. Fa molt, és molt. Què, 4 o 5 anys que va morir? La veritat és que Sí, és el que he pensat, 4 o 5 anys. pensant que es va morir i tot, i pensant quant temps deu fer. Jo diria que 4 o 5 anys. jove. Sí, era molt jove. A quins altres poetes va posar música? A molts. Però té el disc del Papasseit, però va posar la Mercè Rodoreda també, que té... Recordeu la cançó aquella que va fer, que és la plaça del Diamant? També té poemes de la Joan Minyol, i és que era molt poeta, el Martí Pol. I tu creus que als joves ara a l'institut els agrada els Jo, poemes mira, aquests antics de fa 100 anys? De la manera que els professors... No, la literatura sí que els agrada, perquè la literatura... Però el Papasseit, ara estic fent la Maria Mercè Marçal, Bruixa de Dol. Coneixeu la Maria Mercè Marçal? Aquesta també seria... Quan... És veritat, a vegades la gent jove penses el que és. Quan aquell llibre, el sexe és molt... Tu els hi has de dir què és la tòria. Tots quan veien tòria ja no saben què és. Tu els hi has de dir molt. I quan el sexe és tan explícit, en metàfores, els tira una mica... Els fan com vergonya. És curiós, no, ens fan vergonya. No. Aquell llibre, quan el vaig fer classe, que jo crec que el devíem posar pensant, oi, pocs quants anys, ja els encantarà, doncs, no tant, I ara la Maria Mercè Marçal, que també explica les relacions molt així sexuals de manera molt explícita, també els hi fa com vergonya. Ara aquests poemes, perquè els joves també s'hi impliquessin potser una mica més, haurien de cantar els tiets, detallets, els homes grasses, i potser tornarien a... Hi ha la cançó aquella del Raimon, aquella cançó que fa, aquell vers del Raimon de la meva terra, una cançó de l'Espriu. El Raimon canta una cançó, he vist la meva terra, he surt Montserrat, doncs el Raimon va cantar molt bé. Però els hi poso el Raimon i la Sílvia Pérez Cruz, que canten la mateixa. I la Pérez Cruz hi posa aquell to flamenc i tu els hi dius, què us agrada més? Ja el Raimon el troben com... Bueno, estic molt contenta d'haver estat aquí, tots vosaltres. Si no voleu més preguntes, doncs moltes gràcies per haver vingut i recordeu que la pròxima conferència serà el 16 de maig, que també serà molt interessant i us convidem a tots a venir. Serà sobre la intel·ligència artificial, aportacions i reptes de tema científic, que també estarà molt bé, i vindrà el professor Joan Manuel de Pozo Álvarez. Moltes gràcies i bona nit.